La pregunta del dia, la marxa de Navarro és, com diu ell, la millor solució per al Partit dels Socialistes de Catalunya. La traslladem, com sempre, als espectadors a aquesta hora i, com gairebé sempre, a qui ens acompanya en temps d'entrevista. I en aquest cas, més que mai li traslladem. Senyora Marina Geli, bon dia, bona hora, gràcies per venir. A vostès. La marxa de Pere Navarro és la millor solució per al PSC? Bé, depèn del que fem a partir d'ara. Jo ja vaig dir que no era un tema de persones, fa molts dies que ho dic, però depèn del que faci la gestora que es crearà dissabte. Jo fa temps que estic parlant de la refundació del projecte socialista. Els ciutadans, quan voten, ens han dit que no confien majoritàriament en nosaltres, parlo en plural, perquè els fracassos i els èxits són sempre col·lectius en un projecte polític i, per tant, depenent del que estigui disposat de fer la gestora que es crearà després de la sortida del senyor Pere Navarro o la dimissió de Pere Navarro com a primer secretari d'ahir, doncs si anem a un congrés, que és un congrés ordinari només o un congrés extraordinari per triar cares noves, aquesta és una situació que jo crec que això tampoc resoldria aquesta connexió amb la societat i, per altre costat, jo crec que, en tot cas, aquesta gestora el que ha de fer és un procés participatiu, escoltar molta gent que ja està fora, perquè un dels problemes que tenim és que hi ha molta gent que està fora. Comencem per aquí, si li sembla. Efectivament, vostè, per exemple, vostè no anirà a aquest Consell Nacional de dissabte? Jo, com vostès saben, que quan ens varen apartar ara ja fa 6 mesos després de la votació perquè ens transferissin la competència per fer un referèndum, vostès saben que va haver-hi una prèvia que era una votació diferenciada de 5 diputats en relació a si Catalunya era sobirana per poder decidir. Per tant, no formo part de l'executiva perquè la Comissió de Garanties em va dir que em congelaven i que, per tant, congelaven el meu càrrecs orgànics i, per tant, no formo part de l'executiva. Per tant, no puc anar-hi. De fet, podria potser anar-hi com a diputada sense veu, però com a membre de l'executiva no formo part. Però això és igual, és igual. Hi ha persones, per descomptat, que em sento representada, que encara formen part de l'executiva, Àngel Ros, altres persones que, per tant, prendran la veu. Però, insisteixo, ara hem de tenir la racionalitat i la generositat suficient tots, perquè aquest no és un tema de persones en aquest moment. Ja els escollirem, en tot cas, després, que és, per descomptat, els lideratges són substantius de la vida, però en aquest moment no és aquest el tema. Per tant, dissabte, o abans de dissabte, que suposo que hi ha converses, s'ha de crear aquesta gestora, però jo sempre dic qui, per què fer, és molt important a la vida. Què creu que s'hauria de fer? Reescriure el projecte. Ens han passat moltes coses. Nosaltres hem estat útils. A mi sempre la política em pot, si és útil, per a aquells que vol servir. I el PSC ha estat de baula de dues coses tan importants des del meu punt de vista. La baula entre les classes mitjanes que estan empobrint i les classes treballadores. Aquest per mi és un tema totalment substantiu. Hi ha pocs partits a l'escena catalana que hagin tingut aquest paper tan transcendent. Ho hem fet en el món local, i ho estem fent, i en el món nacional de Catalunya. I segon, hem fet una baula de gent que érem diferents, de procedència diferent, amb identitats diferents. Perquè és que jo, el PSC, crec que ha de defensar la sobirania i, en canvi, ha de preservar la identitat personal de cadascú, perquè això és totalment compatible. No és un debat d'identitat el que té Catalunya en aquest moment, perquè l'identitat col·lectiva potser sí, però individual no. Hi ha persones que se senten més espanyols que catalans, altres que se senten més catalans o només catalans, i altres que se senten, no sé, equatorians i catalans, perdoni, perquè, clar, està tot molt mestissatge i molt barrejat. Però jo defenso un partit que continuï fent de baula. Diuen que potser no és possible, això. També li tinc que dir. I vostè creu que ja no és possible? No, jo crec que encara és possible. És que és tan important aquest paper de formacions amb el context actual de baula. És que a mi el que em treu el son, i ho he dit en moltes ocasions, és que tot està en crisi. Està en crisi la sostenibilitat del sistema sanitari, la sostenibilitat del sistema educatiu, la sostenibilitat dels temes de pensions, el sistema per pròpia demografia, inclús, en fi, els joves. Jo tinc una filla que ha anat a treballar fora, com molta gent, a Mèxic, perquè no troba feina aquí, l'altra que se'n vol anar, en fi, com tots, no? I els meus fills no tenen problema com tothom, però vull dir, ja s'espavilen, són grans, diríem. Per tant, compti que, és a dir, diuen no, és que el món ara està per fraccionar, els partits grans de la transició estan en crisi, totalment d'acord, estem en crisi, però no vol dir que no ens puguem refundar, reconstruir. Potser l'elector no la vol, aquesta baula. Aquest és un... No ho sabem, això. Jo, primer, si és possible, la baula, I ara potser una societat tan líquida i tan en crisi, diríem, no? Potser no, potser no. Jo
Continuo pensant que sí, i que és totalment determinant. Ara, nous temps, noves formes de fer política. De fet, nosaltres el 4 de juliol tenim un acte, ja el teníem fa molt temps, per tots els sectors que ens hem anat aplegant, no? Precisament per fer un moviment que no un partit, un moviment de totes les persones que continuen pensant que el socialisme democràtic, que la socialdemocràcia renovada, refundada, autocrítica, continua sent molt important per preservar la llibertat, l'igualtat d'oportunitats, la solidaritat, i tenim, de fet, organitzat un acte on pretenia, no per anar contra el PSC, sinó de dir, és que hi ha molta gent fora. Per tant, ara des del punt de vista del socialisme català, ara jo crec que estem en un punt molt clar des del meu punt de vista. Podem anar junts i tenir vocació majoritària, amb humilitat, perquè nosaltres, aquestes dues últimes eleccions autonòmiques i europees, més o menys, ens han votat un 14% dels que van anar a votar, que hi ha diferències de nombre, depèn de les persones que hagin a votar i de l'abstenció. Però tenir vocació majoritària, sí o no? Volem fer de baula o no? Insisteixo, és tan important la baula des del punt de vista del catalanisme polític com des del punt de vista de la classe mitjana i treballadora. Si això ens veiem en cor, hem d'anar a un congrés de refundació. Si no ens veiem en cor, o pensem que realment, potser no, racionalment, no és possible això, no és possible, doncs potser hem d'anar a veure, continuï la diàspora, la gent està buscant-se com el més normal altres formacions polítiques, perquè els vota, uns van a Esquerra Republicana, altres van a Convergència, altres van a Iniciativa, altres van a Ciutadans, altres van a Podemos, bueno, això és el que està passant. O bé una escissió. Anava a dir, continua la diàspora de votants per una banda i a dins del PSC una diàspora que acaba amb una escissió? És que la història, s'ha de dir, clar, l'any 23 em sembla que era, i l'any 45, aquest mateix debat, amb uns altres temps, per descomptat, es va produir. I en aquell cas, l'any 23, Serra i Moret, i en el cas del 45, Rovira, els líders van liderar moviments escindits, diríem, o nous moviments socialistes, la Unitat Socialista, el Moviment Socialista de Catalunya. Aquest és el debat que estem ara. O bé podem reconstruir, refundar un espai socialista de vocació majoritària, hem d'anar a la diàspora i no passa res perquè els partits neixen, moren, es fan petits, grans, i el més important és ser útil a la societat, o l'altre, doncs, a dues formacions polítiques socialistes, que potser ja es trobaran perquè són socialistes en la majoria de les qüestions, i potser des del punt de vista nacional, que jo encara penso que jo potser és que sóc una mica encara innocent, però jo havia pensat, sap, que la consulta ens unia, que el paper de baula en el catalanisme polític era perquè tots, independentment d'aquest sentiment identitari personal, o sigui, uns eren independentistes, parlo socialistes, o votants socialistes, els altres mai seran independentistes, els altres són federalistes, els altres confederalistes, en fi, tot això, però estem tots a favor de fer pedagogia de la consulta i del resultat de la consulta, que és molt important. Si hi ha una majoria social que vota independència, les identitats personals, com que no és res personal, no anem contra de ningú, continuaran i ja trobarem acords, etc. Jo pensava que en el programa electoral havíem arribat a una síntesi i que el que ens unia, ara parlo des del punt de vista del nacional, era que tots defensàvem continuar formant part del bloc polític i social majoritari a Catalunya, que creu que ha esgotat el pacte constitucional. Ara hem de tornar als orígens, als orígens de què era el PSC, del dret a l'autodeterminació, i per tant ara pensem que la millor manera que se'ns ha acudit, democràtica, pacífica, era escoltar el poble de Catalunya. Primer, que ens aleguessin la possibilitat de fer un referèndum, això no ha estat possible, i ara, doncs, en forma de consulta, que a mi em sembla que encara hem d'insistir en que Espanya, a part, quan parlem d'Espanya, vull dir del poder polític espanyol. Senyora Geli, ara tornarem a com ha pesat el procés sobiranista i el dret a decidir en el que està vivint el PSC, però deixi'm tornar un moment enrere. D'aquest escenari que ara vostè ens dibuixava de futur, vostè per què aposta? Per la refundació encara, però a curt termini. Jo també els tinc que dir que crec que això no és tornar a fer un programa electoral, no és tornar a fer... No. És sincerament, generosament, objectivament, sense acritud, sense personalisme, sense res més, de dir, escolti'm, volen els que tenen la majoria orgànica del partit, perquè és cert que jo formo part d'una minoria orgànica. No tinc tan clar d'una minoria social, però, en fi, és cert, jo en soc molt conscient d'això, i en som molt conscients. Som capaços de redefinir el projecte, sí o no? Si és no,
cadascú de nosaltres decidirà personalment o col·lectivament. Però vostè prefereix que sí? Jo encara penso que, però hi torno a insistir, abans de l'estiu no podem ajornar aquest debat, com diuen uns quants, al novembre, perquè precisament passar després del 9 de novembre, no, ni al setembre, és a dir, això no requereix de molt temps per reescriure el què i el com ho farem, i amb qui després, d'acord? El què i el com per mi en aquest moment són substantius. Miri, fa temps que està passant. Nosaltres, i a més no ens podíem... Fèiem veure que no passava res, no? Bueno, que no passava res, que tot aniria empenyent, que era un tema d'unes minories, de nosaltres, que dits díscols, no? En fi, No és això, de veritat, perquè, a més, molta gent ha perdut la confiança en nosaltres perquè ens considera un partit establert, els partits de la transició estan en crisi, les formes, el tema de la poca utilitat per la fragilitat social que tenim, moltes coses. Per exemple, a Girona ens plantejar, vostè sap, una meitat de l'executiva dimitida, tampoc va passar res, vam plantejar un procés de primàries a Girona, vaig dir, però com es pot plantejar un procés de primàries quan no sabem què aniran a votar en aquestes primàries de Girona, que estan convocades ara amb un absurd, sense saber... Dues candidates. Sí, amb quin projecte, però en quin projecte estem fent? És que aquest és un element determinant i els projectes són per sumar o per restar o per dividir. I a vegades, si no agafem... Jo tendeixo, potser perquè soc metgessa i sempre vaig al gra, diríem, de dir, escolti'm, sisplau, no fem destrús. No plantegem ara instruments de suposada renovació democràtica com processos de primàries. Dic Girona, però puc dir Sant Adrià del Besòs, que mai en parlem perquè és això que jo en dic les geografies invisibles. Perdoni, perquè jo conec bastant bé aquest país, bastant bé, li tinc que dir. I aquesta xarnera que li deia, baula, també territorial, que és l'altra baula del PSC. Nosaltres hem governat molts anys a Girona i a Barcelona, i a molts altres llocs, totalment diversos. I Sant Adrià del Besòs, i a Hospitalet, i a Reus. Hi ha molts pobles petits, menys pobles petits, però també. Aquestes, volem continuar sent això o només un partit que serveixi per una part de l'àrea metropolitana? Però vostè parla de refundació. Com s'ha de triar aquesta nova direcció, senyora Geli? Perquè el PSC, fins i tot el PSOE, ha fet una aposta per processos participatius. Ara el nou secretari general del PSOE serà triat per elecció directa dels militants. Això és posterior. Podem arribar fins aquí, però primer hem d'escriure què volem anar a fer al Congrés, en quin projecte. I a partir d'aquí ja veurem com ho fem, això, com ho fem i amb qui. Però és que insisteixo, ara pensar que només és un tema de persones i de dir hem de triar entre tres, és igual, entre els que siguin, crec que és absurd perquè hem de definir de nou el projecte, perquè ens ha de passar factura, perquè la gent pensa que són poc d'esquerres, ara simplifico, com poc d'esquerres, molt establerts, poc catalanistes, o excessivament catalanistes, que també hi ha a l'altra banda, perdoni, perquè nosaltres tenim... I tot això ha comportat, per tant, sisplau, primer el què, en quin projecte, i a partir d'aquí el com, d'acord? Decidirem si hem d'anar a primàries obertes als militants per tirar el primer secretari o no, en fi, això és posterior. Si comencem al revés, crec que ens tornarem a equivocar. En el debat nacional, el què passa per sumar-se al bloc de partits que tenen un acord per la data i la pregunta, senyora Geli? Sí, jo crec que sí. Jo crec que el PSC ha de tornar a la taula dels que creuen que dintre una legalitat, en aquest cas la llei de consultes, que també formem part de la ponsa de la llei de consultes, i encara intentar convèncer en aquest nou marc espanyol que s'ha obert, que jo dic que jo soc... És que només puc ser republicana perquè la meva família va estar molt castigada pel franquisme i amb penes de mort, i per tant això em podrà sempre. Però la monarquia nova, diríem, és el que es va decidir de fet ahir, que és un dia que ens va passar tot ahir, perdoni. Realment els periodistes ens tenen molt enfeinats aquests dies, senyora Geli. Ahir què va passar? Què va passar? Que va abdicar un rei en benefici d'una altra persona, Felip VI, que serà rei. Més enllà del debat de monarquia i república, que crec que Espanya se l'haurà de plantejar, em sembla. No sé si a través d'un referèndum de la nova Constitució o no, això. Però més enllà d'això, és que em vaig escoltar amb deteniment, perquè hi estàvem tots pendents d'això. Perdoni, ara li explicaré una anècdota, perquè la gent entengui que és veritat que no sabíem res. Jo vaig anar a donar sang, a més de tot això, escoltant què deien al Congrés de Diputats, seguint el ple del Parlament, ahir hi havia la donació de sang al Parlament, vaig anar a donar sang, que pensava, bueno, avui, i ahir a la tarda, quan va passar tot això,
perquè s'ha de predicar amb l'exemple. Jo, quan hi ha una donació de sang, hi vaig per predicar amb l'exemple. I després pensava, bueno, si em veien la prova de doctor i la infermera que em van treure sang, que em van dir, vostè reposi. I vaig pensar, escolti'm, però la vida és així. Ara tenim un nou rei que segur que pensa, vull pensar-ho, que té un repte, entre altres, molts reptes, tornar la confiança a les institucions, que és el més important, tornar la confiança a la política, que és el més important, no nosaltres, els que ens dediquem a la política, perquè no sigui que sortim de la crisi econòmica amb una desigualtat estructural que jo ja, en fi, em fa perdre el son, això. Això sí que em fa perdre el son cada dia, no? Però, bueno, se suposa que ell també haurà de pensar què fa, i una de les coses, vaig escoltar el senyor Duran i Lleida ahir, que plantejava en el nou cap d'estat, no?, que s'haurà de plantejar, per què no? Per tant, el PSC que jo crec que és possible refundar més enllà d'aquest moviment que nosaltres des de fora, perquè on escoltem la veu dels socialistes que estan a fora, per això nosaltres el 4 de juliol volíem escoltar també la veu, doncs habilitem una consulta. Què pot haver passat en aquests 13 dies des que Pere Navarro va dir de manera contundent que no plegaria, que només havia de fer retocs, i ahir? Vostè ha parlat amb ell? Va ser una de les persones amb qui ell va passar... De les primeres, em sembla. Ell va tenir... En fi, ens va cridar immediatament, no sé si va ser la primera o la segona. Jo li vaig dir el mateix que li dic ara a vostè, que s'ha de crear una gestora pel canvi, i jo li vaig dir així, literalment, que no era res personal, ni tot em va dir, però tinc que plegar. Dic, no sé si ara has de plegar. El que sí sé és que s'ha de crear en paral·lel una gestora clara per refer, reconstruir, reescriure el projecte del PSC. Jo li vaig dir, des d'aquell dia no he tornat a parlar amb ell, però ell va dir, i crec que és el que pot haver succeït, ha parlat amb molta gent aquests dies, no? I suposo que ha vist que no tenia prou suports territorials. Crec que aquí el pes dels alcaldes o d'aquells que volen optar, com el cas de Barcelona, per l'alcaldia de Barcelona i moltes altres, els processos locals molt complexes, i sempre parlem només de l'element català. No és veritat. A Barcelona, les últimes eleccions europees vam ser la quarta força política. Les enquestes ja ho venen dient, i per tant, jo sempre he dit que una de les coses molt simples, Barcelona ciutat és la síntesi del país, perquè els districtes, els 10 districtes de Barcelona, trobaríem similituds a la Catalunya diversa. Un partit com el PSC, que vulgui tenir vocació majoritària, ha de tenir un projecte de vocació majoritària a la ciutat de Barcelona. I crec que els contactes territorials, això ho han de dir-ho ells, han fet prendre una decisió diferent de la que havia dit de la no continuïtat. Aquesta dimissió de Pere Navarro, senyora Geli, deixa vencedors i vençuts a dins del PSC? Jo crec que tots estem bastant vençuts, perdoni que li digui, perquè a mi això m'incomoda molt, perquè no és res personal. Jo des de fa un any i mig estic parlant de la refundació, va ser la primera persona que va parlar a l'executiva de refundació del PSC, fa un any i mig o 2 anys gairebé. Després de la primera votació, recorda'm, però és que abans jo deia s'estava esgotant el nostre projecte més enllà del tema nacional. Teníem l'impressió, les municipals anàvem perdent, vostès saben, anar perdent. Hem governat aquest país des de l'àmbit local de manera, en fi, molt important arreu de Catalunya. I en canvi el nostre projecte, perquè la societat era molt canviant, les noves generacions ja no tenen aquella fidelització a moviments socials. Això també li passa a Europa, a la socialdemocràcia. Per tant, no hi ha vencedors i vençuts en absolut. Hi haurà de fer tothom sacrificis, per descomptat. En el meu cas, per descomptat, no tinc cap vocació jo de només ara ajudar en aquest procés a refundar, perquè continuo pensant lo de la baula, perdoni que insisteixi, Vostè feia la pregunta clau que ens hem de contestar. La gent ho vol o és possible, ser baula? Això també li ha de preguntar Convergència i Unió. Els dos partits transversals del país durant 35 anys ha estat Convergència i Unió i el PSC. Però ara, curiosament, Esquerra vol ser un partit transversal. Per tant, vocació de transversalitat, els partits amb vocació de govern han de tenir. Una altra cosa és que puguis fer-ho o no. I l'altra cosa és com ho pots fer. Potser el món va cap a qüestions de sumes entre partits, més moviments, etc. Però, escolti, fixi's el que li dic d'Esquerra Republicana. Té vocació de transversalitat, de país, etc., que és el que ha tingut sempre el PSC i Convergència i Unió, per descomptat, més potser classe mitja alta i nosaltres més classe mitja treballadora, diríem, per dir-ho, classes més populars, però hem fet entre tots un servei extraordinari. Per tant, jo
em nego a dir que els partits amb vocació de govern no han de tenir vocació majoritària. Ahir el Pere Navarro, abans d'explicar els motius pels quals plegava, va incloure una crítica als crítics, que suposo que és una etiqueta que a vostè li deu pesar una mica a aquestes alçades, però si li sembla, recordem què va dir, m'agradaria que ho comentés. Malauradament, alguns van decidir aprofitar el caràcter plural dels nostres òrgans de direcció i de les nostres candidatures per subratllar de forma permanent i pública diferències de criteri i fins i tot vulnerar els acords presos de forma democràtica després d'intensos debats. Entén aquesta reflexió del senyor Navarro? No, l'entenc perfectament a títol personal. Hem intentat tots. Nosaltres, un grup de persones, vam crear una corrent interna, vostè sap, agrupament, perquè després de la primera votació diferenciada dels 5 diputats vam entendre que una manera era de dintre el PSD crear un espai de comú acord, Pere Navarro, que era una corrent interna i externa, perquè, tornem a insistir, hi ha molta gent que ja està fora, que es diu agrupament, ja ho sap vostè, i que semblava que havíem trobat una fórmula per poder explicar, no per discrepar de la direcció, per poder eixamplar, perquè si no, hi ha una part del nostre electorat que està migrant totalment, que no se sent identificat. Hem de tornar al PSC, en el poble, aquesta majoria social que nosaltres volem servir. I, per tant, jo l'entenc perfectament. L'entenc perfectament, a més a mi em dol, perquè, insisteixo, si algú pensa que Pere Navarro és el problema del PSC, és que s'equivoca. Problemes en tenim molts i tots nosaltres tenim les nostres responsabilitats. Aquí hi ha un problema de tal com està el país, amb una pobresa important, amb dificultats de trobar el camí, amb moltes fortaleses. Aquest país té moltíssimes fortaleses de liderar un procés i després amb el tema nacional és el més parlat. Creu que des de fora del PSC, des d'altres partits, des d'alguns àmbits, també hi ha hagut interès en subratllar la pluralitat del PSC en negatiu? D'alguna manera, utilitzar-ho també per fer sang i debilitar-lo? En un debat que tard o d'hora sembla que està atrapant altres partits, també. No, totalment, perquè, clar, quan un està feble, de fet, nosaltres perdem la diàspora, se n'aprofiten, i això és legítim en política, moltes altres formacions. Quan un està fort, això passa molt menys. El pluralisme, nosaltres hem estat sempre un partit plural o no? Sempre li deia, jo vaig començar en aquest partit fa molts anys, encara que com a militant només el 96, no només, el 96, que ara ja fa uns anys. Però jo quan vaig començar era el partit de Quim Nadal i Manuela de Madre i Celestino Corbacho i Pasqual Maragall. Escolti, això és totalment plural, per tant, sempre hem estat plural. El problema és la nostra feblesa. En la feblesa, per descomptat, hi ha terreny abonat, perquè escarnissadament, que a vegades la política és molt dura, tothom pensi que pot recollir vots. Dues qüestions molt curtes per acabar, que sé que ha de marxar al ple, senyora Geli. D'una banda, entre aquest 14 de juny en què hi ha aquest Consell Nacional i aquest 4 de juliol que vostès tenen d'alguna manera aquesta posada de llarg, efectivament, d'un moviment que s'ha anunciat i que a la llarga podria ser partit polític, què hauria de passar? Perquè, esclar, si hi ha reunions però no es produeixen en el mateix lloc i amb les mateixes persones... Sí, per això jo crec que aquest cap de setmana, dissabte, senyora Heredia, se sabrà qui forma part d'aquesta gestora, quina és la voluntat de la gestora, diríem. Per tant, tot això ja anirà evolucionant. El 4 de juliol pot ajudar, però no vaig ajudar en contra. És que, insisteixo, no era un moviment en contra. Era perquè ara anirem amb una gestora i amb un probable congrés, no sé si constituent o no, amb molta gent fora, que continuen pensant que encara voldrien poder votar al PSC, o tornar al PSC, socialistes. Com ho fem, això? Com ho fem? Perquè els partits, clar, els partits estan tan orgànicament com es fan... Per tant, no, dissabte no, jo sé el que jo faria és crear una gestora que es reescrigués un procés de refundació i que consultés no només la gent de dintre, sinó molta gent de fora. Perdoni, ahir escoltava Oriol Amorós, és curiós, perquè deia que volia ser el Maragall, no? El Maragall a Barcelona. Oriol Amorós, que també competirà a primàries per ser l'alcalde de l'Esquerra. Perquè vol dir que nosaltres hem creat una manera de fer en el municipalisme, que és una de les nostres fortaleses, i en la política, que vull pensar que ho podem tornar a fer. I la seva situació personal com a diputada en aquests moments, dic que juntament amb Joan Ignasi Elena i Núria Ventura, que estan restituïts, però no del tot. No, va haver-hi dimarts, ens van comunicar que podíem signar iniciatives i que podíem intervenir en iniciatives pròpies, però aquest serà ja un tema que vindrà encadenat amb el que li deia.
aquesta comissió gestora haurà de decidir també el grup parlamentari, perquè ningú se li escapa que quan un està a l'oposició al grup parlamentari és la cara política. La cara política, això Pere Navarro va dir vostè què farà en el Parlament, quan vostès li van preguntar, o algú de vostès li va preguntar, ell va dir, per descomptat, aquesta nova direcció, la nova gestora. Per tant, escolta, la nostra restitució, en tot cas total, o el nostre paper vindrà derivat de si compartim el projecte que s'ha de redefinir. Jo ja ho he explicat i el senyor Navarro m'ho va preguntar el dia que ens vam veure. Tu et veus fora? Dic, jo voldria veure'm a dintre si compartim el projecte. Si no, després ja decidiré personalment i col·lectivament el que faig. Senyora Marina Geli, gràcies per venir avui a Matins. És una de les veus socialistes que volíem escoltar. Esperem que no sigui l'única al llarg del matí, perquè efectivament hi ha moltes persones a escoltar. No totes volen parlar, també li dic, però serà un tema dels quals ens ocuparem segur els pròxims dies. Sort! Moltes gràcies. Que vagi molt bé.